Bé, bones dia, bon dia a tothom. Primer de tot voldria agrair que ens hagin convidat des d'aquí en aquesta jornada, perquè la tasca que estem fent a Mallorca moltes vegades queda un poc tapada per aquesta insularitat que tenim, no? Aquesta complexa insularitat que poden tenir. Jo volia agrair als organitzadors d'aquesta jornada pues, poder estar aquí i poder explicar un poquet els punts que jo vull explicar en aquest moment. La meva idea en 15 minuts, no m'ho donen més, explicar victimització i prostitució en 15 minuts, perdoneu, però és una locura, però ho intentarem, no? Vos explicaré un poquet la meva visió i un poquet la feina que estem fent en prostitució a les Illes Balears, perquè vegeu una sèrie de coses que m'agradaria, si després tenim temps, en el debat, pues, pot entrar-hi i xerrar-ne. Bé, des de la definició de victimologia, com podeu veure, aquesta ciència que s'encarrega de l'estudi dels processos socials mitjançant la gent, els grups socials són maltractats i les seves conseqüències, me serveix de marc per arrencar per el que vendria a ser la victimització en prostitució. El meu referent, i és una qüestió subjectiva, és Nadolores Juliano. Supos que la coneixeu, coneixeu la seva tasca, la seva feina. Més que res perquè crec que en aquest sentit, en la seva tasca, té un aspecte que jo considero molt important en el tema que venim a tractar avui, i és el fet de com explica, amb quina objectivitat, amb quina claretat explica el que vendria a ser el patriarcat, l'estigmatització i sobretot les formes i les maneres en què ho estan fent la societat sobre el col·lectiu de prostitutes. Ella xerra d'un concepte que a mi m'ha fascinat en certa manera, i és de dona bona, dona dolenta, mujer buena, mujer mala, no? La seva exposició damunt d'aquest fet jo crec que ho diu tot. Ella xerra del concepte pedagògic de lo que és l'estigma de la prostitució, perdoneu, de lo que és l'estigma sobre la prostitució com un efecte pedagògic per la resta de dones, no? En aquest cas la dona entre cometes bona, li queda molt clar amb aquest missatge que matem, i dic que matem perquè tots participem d'això, tots, que matem cap a les dones que estan en situació normalitzada, no? S'estigma, s'exclusió del grup social. Sentir-se així dins per un col·lectiu pot semblar, per determinats col·lectius podria ser no res, vull dir, hi hauria gent que ho podria relativitzar. En aquest cas, el que nosaltres ens trobam és situacions molt dramàtiques, no? En aquest sentit. A mi aquest fet se podria desenvolupar més, no tenim molt de temps, però bé, crec que és la base o l'essència del que venim a xerrar avui aquí. Com es tradueix? Després ho veurem. L'any 1996 va fer un estudi sobre victimització dels pots que ha trobat específics de prostitució, n'hi ha que ho toquen transversalment, però que específic, a Sevilla i a Màlaga. Barberet va fer aquest estudi l'any 96, té un asterisc aquest nombre perquè després us explicaré una cosa. Què venien a resumir dins aquest treball? Quin va ser el seu resultat? No? L'interacció entre agressors de delicte i la víctima i les variables situacionals. Aquí hi ha un fet que és una qüestió que jo considero que és important, i és el tema de la responsabilitat. La responsabilitat de la persona que en aquest cas ataca la víctima i la situació de la víctima. Les actituds de cada un d'aquests dos agents són determinants a l'hora de definir, no definir, visualitzar, no visualitzar el fet de la victimització. És un poc el que defensaven von Henting i Mendelssohn com en els inicis de la victimologia, com a parella criminal, el que definia ells com a parella criminal. Hi ha una responsabilitat i hem de ser, crec, no, em torno a dir que és una qüestió personal, considero que hem de ser bastant responsables amb aquest fet, i hem de ser clars a l'hora de veure que hi ha una part de responsabilitat per part de la prostituta, fins i tot, encara que pugui semblar molt alarmant, en tot el fet del procés de victimització. La traducció de tot això, ja vos abans, per si no arribàs a temps, explicaré, és el tema de desempoderament de les persones que exerceixen la prostitució. Hi ha un fet, i és que, en certa manera, la nostra responsabilitat és ensenyar a no ser víctima. Hi ha eines, hi ha elements, hi ha estratègies, hi ha moltes fórmules per fer-ho,
I sincerament troc que anem molt lents en aquest procés, però ve a ser un poquet el resum de tot això, no? Aquesta responsabilitat dels dos agents. Sí, tenim un col·lectiu que victimitza i tenim un col·lectiu que és victimitzat, però com fem feina? Focalitzar sobre un col·lectiu pot ser una errada, només amb un col·lectiu, i hauríem de treballar globalment. La prostitució és complexa, la prostitució és molt heterogènia i requereix, des del meu punt de vista una altra vegada ho dic, requereix una intervenció igual de complexa i igual d'heterogènia que li pugui fer front, perquè si no, anem errats. En aquest treball xerraren de víctima múltiple, amb una sèrie d'aspectes, no? Per les característiques personals, tant físiques, edat, processos psicològics que pugui patir, en Emil s'ha explicat una sèrie d'ells, per aquest fet, tenim una víctima, que una persona en aquest cas, que pot resultar víctima per aquesta característica, per els seus hàbits de feina. El que ens trobem moltes vegades nosaltres és la tasca, quan estem intervenint dins ambients de prostitució, és el tema de la percepció de risc d'aquestes persones. La treballen o no la treballen? I com la treballen? I moltes vegades ens trobem seriosos problemes per saber identificar aquestes situacions de risc que es podrien treure de la situació de víctima o el paper de víctima. No? Els espais de treball també. No és el mateix treballar al carrer, per supost. Hi ha estudis que confirmen que la situació de prostitució a carrer és molt més complicada, molt més problemàtica, amb moltes més situacions violentes per les prostitutes de carrer que no per les prostitutes que es troben exercint dins ambients tancats, pisos, clubs, tal. Hi ha infinitat d'opinions amb això també, però bé. El que vull dir és que no és el mateix exercir, per exemple, aquí tenen una... veuen Ariany. Ariany és un poble que està en el centre de Mallorca i que tenen un prostíbul allà que tothom de la zona coneix, en què per arribar-hi te passes 5 minuts, i abans feien broma del tema de les distàncies a les illes, però 5 minuts a les fosques per arribar a un prostíbul del mig del bosc són molt de minuts. Ho dic perquè la primera vegada que anàrem allà, tots els que hi anàrem van quedar impactats. I arribes a un xalet i te trobes allà 20, 15 lotes amb una situació que tu no el coneixes, però que està allà en què pots deduir que estan exposades a molt de riscos. I el que nosaltres veiem és que avingudes és a carrer, prostitució de carrer, i a pisos privats, pues, a Palma en tenim bastants i estan creixent cap a part forana de les illes. El que veiem és que hi ha una diferència molt gran a l'hora de trobar-te exercint la prostitució a un lloc o a un altre, no?, amb aquests aspectes. Arians se troben molt desprotegides, avingudes fan xarxa entre elles i se protegeixen, minimitzen aquesta situació de victimització, minimitzen aquesta situació de violència. A pisos privats és un altre món, després en xerrer. En quant a la nacionalitat, té un altre risc. Per què? Perquè els estudis fan l'any 96 en el moment de canvi de la prostitució. En el moment en què comencen a arribar grups de persones estrangeres a exercir la prostitució aquí a Espanya i en què es canvia radicalment la caracterització de la prostitució. Aquest canvi inclou un altre aspecte de vulnerabilitat o de víctima a el que seria la figura de prostituta. Per anar avançant, si això vol, on poden trobar...